El workshop és un espai que sorgeix de la voluntat de l'escola de posar en contacte i vincular el sector universitari, el món universitari, amb el sector professional i de l'empresa en l'àmbit de la gestió dels documents, de l'arxivística, de la gestió de la informació. El workshop és un espai molt únic i molt proper per tu poder explicar i compartir amb confiança tant les teves expectatives o els teus dubtes com a alumnes i poder-los traslladar directament a primera mà amb els empresaris i amb les institucions participants. És un intercanvi, crec que molt horitzontal, molt planer, que et permet anar explorant també què t'agrada més, cap on et vols dirigir. Creo que les es muy interesante también muchas veces para salir de su zona de confort, de lo que esperan, de hacia dónde quieren desarrollar su vida profesional, también para ver otras perspectivas, otras posibilidades.